El teatre sempre ha estat a la meva vida. Jo des dels 6 anys estic damunt dels escenaris i, de fet, dramaturg entès com a creador d'històries. També des de ben petit vaig començar. Potser el salt va ser quan vaig fundar una companyia teatral aquí a Tarragona amb altres amics, que és Histrionis Teatre, i gràcies a aquest Histrionis Teatre vaig començar a fer més projectes i vaig escriure la primera obra de teatre que vaig publicar en format llibre. Ai, tu sí lo sabes. Sé més coses del que et penses, i sé que ara ho vius tot molt intensament, i sé que ara et sembla que només existeix ell, però un dia t'enamoraràs de debò, coneixeràs algú, t'enamoraràs de debò i tot això et passarà, ja ho veuràs. Bueno, per mi, dedicar-m'hi professionalment, jo m'hi considero en la mesura en la que sí que he fet algunes feines remunerades com a tal. No visc d'això, per tant, potser és aquest el salt, però sí que tinc formació específica sobre el tema i he treballat alguna vegada de forma remunerada. Potser el salt és aquest, és el tema de que al final costa una mica entrar en aquest món i fins ara sempre he tingut una relació molt aficionada amb el món del teatre i potser per fer aquest salt que estic mirant de fer o que estic començant a fer necessito més experiència i altres cercles, potser.